la relació de poder entre professor i alumne, assetjament sexual o laboral, la hipocresia del llenguatge políticament correcte i, sobretot, la gran dificultat de l'ésser humà per comunicar-se. Suficient? Que si és suficient? Sí, és un fet. I aquesta història que vostè em va explicar és cruel, i classista, i manipuladora, i pornogràfica. És